Quan Stephen King escrivia en el seu racó sense que ningú el molestés, va puntuar la seva novel·la Misery com si es tractés d'una pel·lícula. Ara aixeco el volum de veu, ara parlo més ràpid, ara més lent, ara sóc més solemne, ara assenyalo amb les mans el meu objectiu. Bueno, tiene un estilo brillante, porque todo lo que escribes lo tiene. Hasta ahora es buena crítica. ¿Qué palabrotas fue? Els de fins diumenge hem deixat la ciutat i hem anat a passar un diumenge a la muntanya.